T'has preguntat alguna vegada com seria un món on l'energia estigués a l'abast de tothom? On cadascun de nosaltres pogués ser part activa del sistema energètic. Benvingut a un futur de llibertat energètica. Imagina un món on qualsevol lloc banyat per la llum del sol o acariciat pel vent pot convertir-se en una font d'energia renovable. Estem vivint una transformació energètica sense precedents. La transició cap a fonts d'energia renovable, com la solar i l'eòlica, implica una transformació significativa en el model de generació d'electricitat. Però la revolució va molt més enllà dels panells solars o els aerogeneradors. En aquest nou escenari, tu i jo, ciutadans comuns, podem convertir-nos en productors d'energia. T'imagines poder generar la teva pròpia electricitat i poder compartir-la amb els teus veïns? En el futur, una part substancial de la generació d'energia estarà localitzada a prop de les llars i les comunitats. S'estan gestant nous models de negoci i col·laboració social, com les comunitats energètiques, on els ciutadans poden compartir recursos i actuar simultàniament com a productors i consumidors d'energia. La transformació cap a models energètics distribuïts té el potencial de democratitzar l'accés i la participació a la producció d'energia. S'espera que aquesta evolució permeti una participació més activa i un coneixement més ampli dels ciutadans sobre el sistema energètic. És essencial estar al tant dels canvis legislatius, les oportunitats de negoci i la implicació social per garantir una transició exitosa cap a aquest nou model. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.